Som en Biel Seguí, som professor de la Salle. Jo surt més o manco a les 7:25, 7:30, perquè si surt 10 minuts més tard, aleshores es matarà tots amb vos, la gran concentració de cotxes, de pares que duen els nens allà, de tots els col·legis que hi ha per aquella zona. El meu nom és Javi Torrado i bueno, som usuari habitual de servici aquí a ciutat. I bueno, farà ja com 5 o 6 anys que vaig cada dia a la feina amb bici. Vaig a la feina amb bici primer de tot perquè és més ràpid, segons perquè és més desestressant, perquè agafar el cotxe a Palmes de matins és horrible, amb l'horari dels col·legis. Som en Siquier, som usuari de CMT. Jo visc a Illetes i el GAF ja des de que nostra i me va beníssim. És còmode, molt còmode, jo no he d'agafar el cotxe. Pràcticament tot Palma, salvo les foranes, has d'aparcar el tiquet. En Bosch, a més a manco, ja comença a aparèixer en aquesta zona. La sortida de la policlínica i a l'entrada són Rapinya. Cada 10 minuts o un quart no he hagut d'esperar, salvo que hi hagi coses puntuals, perquè me deixa de banca nostra i me'n vaig de banca nostra, i m'és molt còmode. Normalment és ràpid, perquè una bici sempre se pot colar entre un parell de... entre unes persones. És més ràpid que un pas, per exemple, per un cotxe. O sigui que quan està a ciutat plena, millor en bici. Hi ha vegades fan obres o hi ha algun... bueno, un petit accident de dos cotxes que han topat i és aleshores quan arribes tard, definitivament arribes tard.